El pròxim dia 6, els populars de la Comunitat Valenciana celebraran el míting central a la plaça de Bous de València. Avui el cap de llista al Congrés, Esteban González Pons, s'ha acostat a aquest escenari per a comprovar com s'està preparant aquest acte, que s'espera que serà històric pel que fa a participació i que presidiran Francesc Camps i Mariano Rajoy. El pròxim dia 6, els populars de la Comunitat Valenciana celebraran el míting central a la plaça de Bous de València. Avui el cap de llista al Congrés, Esteban González Pons, ha supervisat els preparatius d'un acte que s'espera multitudinari i que presidiran Francesc Camps i Mariano Rajoy. El Partit Popular prepara les seues grans cites electorals a la comunitat. Queden menys de 48 hores per a l'acte de Rajoy a Alacant i els populars ultimen tots els detalls d'un míting que serà l'antesala del que se celebrarà la setmana que ve a la plaça de Bous de València. Míting multitudinari dels populars valencians a Xàtiva. El líder regional Francesc Camps i el cap de llista per València, Esteban González Pons, han animat els militants i simpatitzants a acudir dijous a la plaça de Bous a la gran festa del PP. Quan falten menys de 72 hores per al míting central dels populars valencians, el líder regional Francesc Camps ha volgut animar els militants i simpatitzants a participar en esta gran festa. Serà dijous a la plaça de Bous de València i amb la presència de Mariano Rajoy. A menys de 24 hores per al míting central de Mariano Rajoy a la Comunitat Valenciana a la plaça de Bous de València, el candidat al Congrés per Castelló i coordinador del programa electoral dels populars ha animat a la participació. Para nosotros es muy importante porque Mariano Rajoy quiere que ese acto sea un ejemplo y un símbolo, una manifestación del compromiso que el Partido Popular tiene con el futuro de Valencia, con el futuro de todos los valencianos y con lo que han sido nuestras reivindicaciones históricas en agua, en la mejora de nuestras infraestructuras. Ja està tot preparat perquè el míting de Rajoy siga un èxit, com ja ho va ser el de les passades eleccions autonòmiques.